Entenem la moció com una oportunitat que tenim des de l'àmbit de l'administració pública local per repensar l'acció municipal en l'àmbit de l'habitatge públic. Una necessitat que ja en el mandat anterior es va veure pertinent a l'hora de plantejar el futur de l'empresa municipal sense que hi hagués massa recorregut atenent que només es va fer una sessió al respecte. Qualsevol procés que té voluntat de reflexionar i per millorar requereix d'un compromís que no sembla haver existit en aquesta o en aquella ocasió. Ens trobem en un context de gentrificació que afecta tots els barris del municipi i molts municipis de l'àrea metropolitana. L'habitatge, el dret a l'habitatge, és somogut de tal manera que la lògica de mercat torna a emergir com si no haguéssim après res en la darrera dècada. Les polítiques públiques en matèria d'habitatge probablement han de ser més agosarades, més contundents, a l'hora de protegir un bé com és el dret a l'habitatge en un marc capitalista. És en aquest context que toca parlar del futur de Promusa més enllà dels seus encerts i dels seus desencerts, que segurament segur que n'hi ha, tant d'una banda com de l'altra. En el terreny del concret tenim sobre la taula aspectes a abordar del tipus com, per exemple, la recuperació dels terrenys venuts a l'Imsol dins del període de restitució acordat entre Promusa i l'Imsol, o la gestió dels pisos buits, la cerca i gestió de pisos buits per traslladar-los al mercat de lloguer, especialment el lloguer social, aspecte o àmbit en el qual Habitat 3 hi està treballant. També apostar per la projecció de venda pública de lloguer en la línia apuntada en el text de la moció, és a dir, d'incidir en la regulació del mercat de l'habitatge, un tema gens fàcil però necessari. Una aposta més valenta també, fer una aposta més valenta en la cerca de formes alternatives a l'habitatge que facin remoure el paradigma actual a favor de fórmules comunitàries, formes comunitàries de creació i gestió de l'habitatge o de projectes basats en la masoveria urbana, entre d'altres. Fer una aposta per mirar cap endins de la nostra societat per casar complicitats abans ignorades, com puguin ser les necessitats d'habitatge digne de la gent gran i de la gent jove. Els joves, en contra del que digui el senyor Eloi Rovira, els joves de Sant Cugat no estan en capacitat d'emancipar-se, com ha comentat ell en la moció anterior. Entenem el fet de repensar Promusa, 28 anys després de la seva creació, com una oportunitat de fer balanç i de redefinir quin paper ha de tenir en aquest canvi de paradigma. O bé, de seguiment acrític de les dinàmiques del mercat, o bé esdevenir un instrument generador d'alternatives que posin en valor l'acció pública. No es tracta, doncs, de construir una piràmide de tuteles, sinó de creure que hi ha una altra manera de fer política en l'àmbit de l'habitatge. Ningú diu que sigui una tasca fàcil, però estem obligats a fer-ho, ja que és la nostra responsabilitat. Moltes gràcies.